Abans hem parlat d'uns obstacles que hem tingut nosaltres per assolir aquesta, diguem-ne, estada ja relativament alta de la poesia. I no s'ha dit clarament què. I jo, per la meva banda, ho tinc molt clar. Us diré que, com que jo vaig néixer el dia dels innocents, el 28 de desembre, això cau exactament dintre del signe del Capricorn. I el Capricorn premia la bellesa, la senectut. De manera que suposo que encara em queden anys per acabar de complir aquesta plenitud que em prometen els astres. Fet aquest aclariment, que era molt important, us diré que he portat els tres darrers llibres que he publicat. He triat uns quants poemes que no són certament llargs, sinó que són més aviat curts, i que són, diguéssim que entre ells no són coherents. Jo no sóc partidari de la coherència, m'agrada més la improvisació. Us diré un que es diu Estelles, del llibre Les imminències. Oh Déu, per què has profanat la meva tomba amb un raig de llum? Qui, si no tu, despertar el monstre jacent amb un bes d'amor? Qui m'ha privat d'aquell repòs perpetu sense ales ni rodes? Quin mal feien els ulls closos, unes mans immòbils, les ordres no rebudes encara? D'on sortiria, d'on el fum de cap projecte? I qui jeu al llit amb mi, que m'ocupa tot el cos? I què és dormir si el temps continua? Mai no arribarà la fi del món. Mai no arribarà la fi del món si recordo la veu i sigui recordada la meva veu després i molt més tard encara, la memòria fidel conjurant la tenebra i els enterramorts arrenqui del silenci les imperceptibles preguntes dels ulls secs. On ets? On ets? On ets? I cap resposta no s'alci de la terra, llevat d'una flor. El darrer d'aquest llibre es diu Confessió. Vaig morir als meus braços, quan ningú no mirava. Ja havia passat per tots els carrers il·luminats i havia trasbalsat les sales de concert. Quantes habitacions regirades! Tothom en va per marxar cap a l'ordre i els coloms de la pau. I vaig restar sol. Només tenia els meus braços per morir. I ho vaig fer. I ho vaig desfer. Del llibre Jerarquies també us llegiré un parell o tres de poemes. Vull dir-vos que aquest llibre va guanyar un premi. Bé, tots aquests llibres han guanyat alguna cosa,
però aquest és el Premi Internacional de Poesia Laurea Mela, que m'assegurava la publicació del llibre en català, naturalment, però també en castellà. I ara, d'aquí uns quants dies, sortirà en castellà aquest llibre. Cartell a la porta. No molesteu, estic ocupat amb el meu orgasme. Tot sol, a la fondalada, només en col·laboració amb l'electricitat, l'aigua neix del pedregam, el rejolí del demor, del dimoni. Perfecte. Atureu-vos, no passeu la ratlla del cel, tampoc no feu soroll. Deixeu-me, és tan curta la vida d'una estrella. Si Déu tenia cor, si Déu tenia cor, era el meu. I no té entranyes, no. Si en té, són les meves. El front va posar-se'l mentre jo dormia, somiant rates d'ànima. I tampoc no en té gens d'ànima. Usa els meus dits quan toco el piano. Tot, tot m'ho ha robat. I del llibre que tinc escrit en castellà, llegiré Culminació. Oh, que bé! De sobte, mig malalt, unes dècimes només, els músculs, un pèl adolorits, i deixar-t'ho caure al llit, tot sospirant profundament, i, si fa bo, travessar el llindar, de què? Sense fer soroll, sense empipar ningú. Aeròlit. L'àngel, jo mateix, sabeu, i vaig aterrar. N'ha fet de la superfície volcànica el seu cau, la flaçada, l'escombra, el sonall, el bisturí, l'ordinador, tot allò que indica la diferència entre la descomposició i el Pare Nostre. Omplir el sac i el lligar. Sí, va caure aquí fa molt de temps. No com Viracotxa o Mr. Bean, no. Sí, aeròlit o artefacte sense matrícula. I si esclafà, la taca s'escampà com l'oli, com l'esperma, la neoplàsia, com l'amor, sabeu? M'he separat encara una altra. Que es diu Anònim. La por és perquè no saps qui. La fosca coincideix en el silenci de la llum i el silenci cau en la fosca de la veu. I el qui desconegut és veu en silenci i llum en la fosca.
Justament ell no pot ser, doncs, la por, sinó el no, ell. Ara coincidim. Però no ho dic pas. Continuo sense conèixer l'immòbil, el cos gelat. El riu sempre fals, atès que el no res no pot ser cap nom. M'he deixat un per aquí entremig, que serà l'últim, que es diu Pare Indivisible. Pare indivisible, que reparteixes la veritat amb la pluja, els gotims, el fel, les llesques de pa. De sobte sabem que tu ens divideixes en dos, el dia i la nit, el foc i la cendra, els sexes de les teves cuixes acabades de rentar. Una vida diferent per a cada ésser viu, una sola mort per a tots els morts. Moltes gràcies.